No és la primera vegada que la bodega Abat i Vins, o la bodega de l'estalvi com la coneixen a Cardedeu, rep un reconeixement per algun dels seus vins o caves. En aquesta ocasió, els Premis Binari, destinats al reconeixement dels millors vins catalans, li han otorgat el binari de bronze dins la categoria Vins Negres Jove. La Monyus Negra 2014 ha estat el vi guardonat i que s'assuma als nombrosos reconeixements que Abat i Vins ha rebut fins a dia d'avui. Recentment, a més, la bodega ha adquirit terres que els permetran poder elaborar vins propis en un futur. Però, de moment, la tasca d'en Jordi Abad i objecte de tots els reconeixements consisteix en l'elaboració de nous vins a partir del copatge. Bueno, el copatge eh, seria, doncs, la, per la mescla de, de diferents varietats. Tu tens merlot, tens cabernet sauvignon, tens ull de llebre, el que sigui, doncs decideixes que aquest vin posar un percentatge de cada varietat, que pot ser dues eh, o poden ser fins a cinc o sis. Eh? Lògicament, tu a l'etiqueta veuràs les, les que realment tenen un percentatge més elevat. En el nostre cas, els vins que us surten a l'etiqueta són els únics vins que, que hi ha, al percentatge. L'Estraperlo ha estat fins ara el producte de bat i vins que més reconeixements ha rebut, però dins les seves elaboracions podem trobar també vins amb noms tan suggerents com el Paraules d'Amor o el Mamella de Monja. Els Premis Binari dels Vins Catalans, organitzats per Badaví.cat, van néixer el 2013 amb l'objectiu de donar a conèixer els vins i escomosos que s'elaboren al país i d'orientar el consumidor final sobre el producte local de qualitat. Amb aquesta quarta edició es consoliden com a referència en el món vitivinícola i com a impulsors dels productes catalans.